El temps que del cel la primera pàtria veia, desterrat vaig sortir com a arranca d'estrella, com llum d'eixida i com a rat estel. S'obriren per a mi les portes de l'abisme i ses profundes goles. Maleïda sigui la causa de l'home que l'abisme em va estimbar i que sent jo com era noble esperit, criat en gràcia, bellesa i ciència. No vaig voler adorar la vil, la humana naturalesa que em va ser revelada ja amb l'essència divina. Des de la meva condició infernal vaig veure amb horror els regals que Déu al paradís feia a l'ésser humà. Però vaig ser testimoni també del seu pecat de soberbia, seduït per la serp enroscada a l'escorça d'aquell arbre de la vida. Ah, ja. Mogut del desig de Muladeu, va perdre l'home la seva primera pàtria vella i desposseïda quedà la raça humana de la divina gràcia, sense possibilitat de recuperar-la, per ser l'ofensa infinita i finita la humana nissaga. Va plorar Déu el pecat i, ai de mi, mogut de les seves llàgrimes tendres i de la seva excessiva clemència, va disposar que el seu fill pagués el deute i que, tot i ser Déu, assumís la vil humana naturalesa. Aquest prodigi, aquesta sorpresa, aquest esglai, aquesta grandesa de la seva encarnació amb una verge mare tota pura, sense ombra d'ombra, és un dels misteris que Déu té reservats per a si, sense que jo, que tot i que la gràcia vaig perdre, no vaig perdre la ciència, pugui aconseguir entendre ni tan sol rastrejar. I així, donat a conjectures i negant evidències, discorro sempre com i quan vindrà el promès Messies, que antany en figures i ombres va ser anunciat als profetes. Aquesta tarda, de sobte, veig com espira la llum del sol, s'estremeix la terra, cauen les muntanyes més altives, s'esquinça el vel del temple i s'aixequen els cadàvers dels sepulcres i comencen a caminar els morts tal que vius. Allà amb un arbre penjat, només un home veig. Qui ets tu? Que l'ombra d'una fusta ocultant el teu ser de tot vestigi, jo, tot i ser llum, no encerto a descobrir? Qui ets tu que un tronc et dissimula encara que et conec per tantes senyals? Què és tota aquesta sorpresa de la que sorprès no surto? Sens dubte, aquest és l'arbre d'on triomfes del pecat. Amb l'arbre de la dansa s'inaugurà el meu reinat. Amb aquest arbre de la creu queda l'home recobrat. Què has fet tu, Adán, per mereixer tal regal que amb l'amor del mateix Déu has estat rescatat? Cels, digueu-me, per què a l'home tants favors, a l'àngel tants menyspreus? Digueu-me, cels, qui és l'home perquè sempre el perdoneu? No van tenir les mateixes ànsies de ser com tu. Com per l'home pateixes, com per l'àngel no. Digueu-me, cels, per què? Cels, responeu-me això. Per aquest misteri resto tan fora de mi que el cor m'esclata a l'interior del pit. Infer soc, raig respir, foc bec, flama estrec. Príncep de les tenebres en diuen, gràcia i bellesa vaig perdre, però em queda la ciència, i amb la ciència declaro des d'aquí, contra Déu i l'home, guerra. Doncs Déu no pot morir.
visca Déu i mori l'home.